Bueno, una cosa que teniu en comú, que tenim en comú, nosaltres, en aquest estil de cançó, és el de la recerca constant de la igualtat. Tendim a etiquetar a les persones i totes aquelles que fugen de certs paràmetres, doncs com a que les apartem a un costat. De vegades inconscientment, però sense adonar-se'n del mal que podem arribar a fer. Parle, per exemple, d'aquesta cançó que parla d'una associació de malalts psíquics, en la que bueno, he tingut la possibilitat de poder compartir amb ells moltes activitats i veure com de vegades els costa moltíssim formar part d'aquesta societat, doncs és una miqueta dolent perquè s'esforça moltíssim, no? Com vos dic. Però bueno, també tenim altres iniciatives com podria ser la diferència racial, ideològica, fins i tot sexual, no? Pensa que tots som absolutament iguals, tenim la potestat de poder ser iguals pel que valem, no pel que tenim. Per tant, en la intenció de que algun dia se n'adonem que no, hi ha no hauria d'existir, no? I depèn de nosaltres, una forma piramidal, sinó que no hi ha ningú per damunt de nosaltres, sinó que som tots exactament igual, doncs, oferint nosaltres com aquesta en la intenció de algun dia donar-se'n de les coses boniques que ara ho pot aportar. Sol per les finestres, potser avui no sigui.